Hem vist que els pares i mares dels xiquets del futbol sala, de l'Atlètic Massanassa, tornen a queixar-se de que després de tant de temps no poden fer ús del pavelló municipal en situacions de pluja o inclús per a entrenar com en hivern, per exemple, com entrenen altres esports. Per tant, ja li dic, aquesta reivindicació nosaltres la vam fer ja en la legislatura anterior. No vull crear polèmica, no vull dir-li allò de no, tots els esports són iguals per a vostè, no vinc a crear polèmica, simplement la meva pregunta és: no se pot d'alguna forma regular els horaris del pavelló per a aquests xiquets i xiquetes, que a més són molts xiquets de Massanassa, molts me referisc en número, no que siguin del municipi, sinó que són molts xiquets del poble i xiquetes els que practiquen aquest esport en aquest club, i si hi ha alguna forma de regular els horaris del pavelló per a que puguen practicar el seu esport ahí també. No sé si de forma esporàdica quan la situació atmosfèrica ho requerisca o de forma habitual. Jo sé que tenen una pista coberta, que és en la que en teoria desenvolupen el seu esport, però en algunes ocasions és necessari el pavelló. Inclús arriba a ser necessari i a més està tancat, vull dir, no és que estigui ocupat per altres esportistes d'un altre tipus. Per tant, si se pot, per favor, és una pregunta, si se pot, per favor, intentar regular aquests horaris per a aquests xiquets i xiquetes puguin usar el pavelló també. I ja està.